La Junta Local de Seguretat s'ha reunit amb l'alcaldessa de Benifaió, Amparo Arcís, i el regidor de l'àrea per fer un balanç de les actuacions de seguretat al municipi. Les dades són positives. Els robatoris s'han disminuït a domicilis, al carrer, així com també els actes violents a la via pública. I en este any pues, s'ha disminuït tant els robatoris en vivenda com els que se produïen per el carrer. És una satisfacció, però també és una faena que ha fet pues, la policia de proximitat, que va anar a peu passejant en els moments de més aglomeració de gent, com és els dies de mercat. A més, s'ha valorat el servei de l'Oficina Auxiliar de la Guàrdia Civil que es va obrir el passat mes d'agost al municipi. Un 25% de les denúncies sobre robatoris han estat gestionades a esta oficina. Es comença ja agost a ser efectiu i tenim una oficina oberta tots els matins, però que n'hi ha moments puntuals que la Guàrdia Civil que està allí en l'oficina i també patrulla a peu per la població. I tot això fa pues, que baixen els delites de robatori i bueno, per mi és una grandíssima satisfacció i m'imagino que també pues, pels veïns de Benifaió. La Junta, a més, ha tractat altres assumptes relacionats amb la seguretat local, acordant diverses línies d'actuació per tal de seguir complint amb els objectius marcats en esta matèria.